La Comunitat Valenciana guarda en el seu territori llocs plens d'encant. Paratges naturals encisadors. Viles i pobles que són tresors a descobrir, plens de joies monumentals i de bona gent. Et proposem un viatge per recórrer junts la nostra geografia, la bellesa del paisatge, el patrimoni cultural i arquitectònic dels nostres pobles. Tindrem temps per a la gastronomia i tampoc faltarà el bon humor. Comença descobrint els nostres racons. ¿Ens acompañas? Aldaia compta amb una senya d'identitat d'arraigada tradició i art incomparable. Els seus extraordinaris palmitos artesans. L'artesania del palmito és la gran ambaixadora d'Aldaia per tot el món. I encara ho serà més si l'UNESCO declara Aldaia com a ciutat creativa de l'artesania del palmito. Un objectiu comú per aquesta secular expressió cultural aldaiera tinga el reconeixement que mereixen els seus 300 anys d'història, ja que a Aldaia s'ubiquen la majoria de tallers artesanals que hi ha a la Comunitat Valenciana. Artesans palmiters que han legat esta tradició d'excel·lència on es produeixen la majoria de palmitos que es comercialitzen a tota Europa. Benvinguts a Aldaia, bressol del palmito. Guillermo Luján, alcalde d'Aldaia, com estàs? Pues molt de gust, encantadíssim que siguis així, Aldaia. Al contrari, gràcies a vosaltres per rebre-nos i així estem per a donar suport, per a fer força a aquesta candidatura tan especial, ciutat d'artesania, per a la UNESCO, que realment... D'Aldaia, eh? D'Aldaia, en efecte, perquè el palmito així és senya d'identitat i estem tots, de veres, fent força perquè aquesta candidatura tira cap endavant. El millor lloc per fer força és així, en el MUPA, el Museu del Palmito, que és únic en Espanya i, bueno, és el moment de visitar-lo. Bueno, és una casa fantàstica, no? La casa de la Llotgeta, li digueu. Del segle XVI, rehabilitada el 2010, i és el lloc emblemàtic de la nostra, en aquest cas, la nostra aventura de la candidatura per aconseguir que Aldaia sigui reconegut en el món com a bressol del palmito. Bressol del palmito, en este museu únic a Espanya que anem a conèixer. Anem allà. De Guillermo. Vinga, anem. La casa del palmito d'Aldaia, en esta declaració per part de la UNESCO, molt esperada, què pot suposar aquesta ciutat d'artesania del palmito per part de la UNESCO, per a Aldaia i per a tota la Comunitat Valenciana? El que volem és que remescole el món del palmito, perquè és cert que la pandèmia també afecta especialment a aquesta indústria tan nostra, tan pròpia d'Aldaia. Les Corts Valencianes ens han recolzat, milers de persones estan recolzant-nos de diferents maneres i el que volem és que el món conega que Aldaia és el bressol del palmito. En aquesta espenta està també la declaració de bé de rellevància local, per descomptar les Corts Valencianes, tantíssima gent, localitats veïnes, tots espentant perquè aquesta candidatura a la UNESCO no tinga dubtes, no? Efectivament. A més, el que intentem és que sigui un projecte, diguem, de tots, és un projecte de poble, de tot el poble s'ha implicat, agrair la vinculació de les Corts Valencianes, perquè jo crec que és un element molt nostre, l'artesania, en aquest moment tan global, tan tecnològic, el palmito és un element essencial que identifica com a poble i, a més, com a element que té futur i té projecció de ser una activitat econòmica important que també és rellevant i d'un present. Estem parlant d'una tradició que remunta a 300 anys del gremi d'artistes palmiters. Forma part de l'ADN, de la història d'Aldaia, el palmito, però també, com ho estàs comentant, alcalde, és llançar l'artesania del palmito cap al futur, no? Al segle XIX ja Aldaia va ser el nucli essencial de la majoria de tallers. Ara queden 24.
y lo que pretendem en esta aventura, en este repte, es que siga un elemento que impulse al sector y que incluso la gente de Metxove aprenga el ofici y que siga un elemento artesà, pero de futuro. Tenir que buscar el futuro y las nuevas tecnologías, también el gust y per lo nostre, la artesanía local, en este caso, un elemento identitari essencial per als que som d'Aldaia. Parlem des del Gremi d'Artesans del Palmito d'Aldaia, una institució amb més de 300 anys, que també han treballat de valent dia a dia per aquest projecte, s'han implicat... Efectivament, ells són els que tiren del carro. Els que tiren del carro. Nosaltres estem així ara mateix espentant-lo el carro d'aquest repte tan important, i és que un element tan identitari i que tan utilitzat en tot el món. Palmitos s'utilitzen en tot el món. Però és cert que en tot el món no coneixen que Aldaia és el bressol del palmito. Sembla increïble que, en efecte, persones de tot el món tinguin a casa. Jo crec que és un dels grans ambaixadors del palmito d'Aldaia, però potser encara no sàpiguen que és un palmito fet així. Però que el palmito se fa així, i moltes famílies continuen vivint del palmito i fent-lo a la manera artesanal, com se feia tota la vida. Podríem dir que seria el gran ambaixador d'Aldaia? Efectivament, i a més estem en el MUPA, que és el Museu del Palmito, i és l'únic museu exclusiu del palmito que hi ha a Espanya. En París n'hi ha un altre, però en Espanya som els únics. I el que volem és des d'ací agrair-te, donar una espentoneta per arribar a la UNESCO i que ens reconeguin. Personalment jo ja he signat en chase.org, que si voleu també podeu signar de tota la manera. Em fa l'efecte, Guillermo, que este és un projecte que vol tota la comunitat valenciana, que s'han implicat molt les institucions i és un projecte absolutament de tots. Correcte. De tot el poble. De tot el món, del poble, de la comunitat i totes les persones que estimen les arrels identitàries de cada poble. I en este cas, el palmito és el nostre ambaixador del món. Guillermo, jo voldria conèixer i també mostrar als telespectadors una miqueta de les joies que n'hi ha així en esta casa del palmito, en este museu únic a Espanya, en la casa del palmito d'Aldaia. Si te pareix, m'acompanyes i peguem una volteta. N'hi ha 400, no sé si es veuen totes. N'hi ha unes quantes. I crec que en la banda de dalt, ara després pujaré, també n'hi ha mostres, perquè així n'hi ha, diguem, el palmito per al món. Efectivament. I dalt tenim el que és la mostra més local. Més local, més pròpia, més d'Aldaia. Anem a veure-ho. Doncs peguem una volteta i ho veig. Hola, Chimo, ¿qué tal? Figura de Cucuro d'Aldaia. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bé, molt bé, molt contenta que estigués així. De veres, encantat i de part de tot l'equip i donar-vos tot el suport, tota la força i tot l'ànim perquè este projecte de la UNESCO, aquesta ciutat artesana del palmito per Aldaia, això té que eixir, a més sent regidora de Cultura en un moment tan important per a la tradició i per al futur també d'este sector. Un moment més xulo, no? Sí, un sector molt tradicional, un sector artesanal, en el qual, pues jo que sé, estic pletòrica perquè... perquè el Gremi de Palmiters, en tot el tema d'aquesta pandèmia, ho han passat molt mal. Nosaltres ja, abans del confinament, ja diguérem que el palmito tenia que ser bé de rellevar-se local per al tema de protegir-lo, i era un escalafó més de dir, bueno, doncs entrem, anem a per totes. Anem a veure si Aldaia és reconeixedora com a ciutat creativa de la UNESCO. Ho aconsegui Llíria perquè no pot aconseguir-ho Aldaia. Per tant, molt contents, jo crec que això ha sigut també un poc de desborde i un xute d'adrenalina perquè tot el món, tant la societat civil com representants com polítics, estiguen signant-nos i donant el suport, no? Doncs, bueno, molt contents. Tota la maquinària, per descomptat, està en marxa. Tota en marxa. I com parlem, participació ciutadana, però de baix cap a dalt, tot el món, les Corts Valencianes, pobles veïns... Ministres, pobles veïns... Tot el món que arriba a Aldaia, que és conegut, reconegut, firmeu també en aquesta proposta d'ORG, de Change.org, que també realment és molt important. Estem parlant d'un gremi que té més de 300 anys. Estem parlant d'una activitat econòmica també d'impulsar-la cap al futur, que siga tradicional, però d'alguna manera connectar-la també a les noves tecnologies. Com se va fer això en el projecte, en part? Estem donant pinzellades. El projecte de la UNESCO té un pla d'acció 2020-2025.
i passa per una línia formativa important, vull dir que el relleu generacional estigui en les empreses, però que també pugui tindre formació reglada en els instituts. Llavors, tot això estem dissenyant-ho de cara a que la tradició no se perga. I bé, tingueu en compte que estem així, en el MUPA, que és el museu històric nostre, que és la xolla de la corona nostra. La gran casa del palmito, de veritat. Te vull donar un llibre, enhorabona, que és on està el catàleg de tots els palmitos que farem. Que farem. Jo, que bonico, un mundo de abanicos. Sí, és el catàleg. Totes les peces catalogades. Totes catalogades. Que són peces que han cedit els mateixos palmiters, no? Sí, han cedit, molts d'ells també se'n són donats, o són simplement que m'han dit, bueno, el cedim com a sense cobrar res perquè estigui la seva mostra així. No, és una meravella, hi ha de tot el món, però per descomptat també d'Aldaia. Estem en la planta d'Aldaia. Estem en la planta d'Aldaia. A mi m'agradaria també traslladar als telespectadors conèixer una miqueta més del gremi, una miqueta més del treball artesanal. Sempre diguem que el que és un palmito passa per 7 o 8 mans. Per què? Perquè és el tema de la persona que fa el variatge, el que pinta la tela, el que fica la laca, el que tela, el que li fica el clauet. És que, clar, són 7 o 8 persones les que estan tocant un palmito i que te'l fiquen en la caixeta per a poder-te-lo donar. I això, un palmito que estigui bé, ve al voltant de 20 o 25 euros. 20 o 25 euros repartit entre 7 persones a què queden. Que de veritat. Ridícul. Això que diuen que no està pagat. No està pagat el treball que se fa. El treball artesanal no està pagat. És el gran ambaixador a nivell internacional, perquè les millors col·leccions internacionals de palmitos, hi ha palmitos artesans. En tota Espanya n'hi ha palmitos d'Aldaia. Per descomptat, d'Aldaia. A mi m'agradaria, ja dic, conèixer més del gremi. Vale, pues entonces anem, perquè crec que està Carlos Taverner, que és una persona del gremi que està per ací. Vine, Ximo, i te presentaré a Carlos Taverner, membre del gremi. Hola, Ampar. Què tal, Ximo? Com estem? Com estàs, Carlos? Bueno, molt de gust. Molt bé, molt bé. En la casa del Palmito i de veres coneguent una miqueta més de la vostra artesania secular. Què suposa per al gremi tindre una casa com esta, un museu únic en Espanya que projecta la imatge del Palmito d'Aldaia? Anem a veure, com a palmiter, jo sempre dic el mateix, com a palmiter i com a aldaier, com a aldaier o com a palmiter, un orgull que en el poble, per fi, saps que ha remodelat la llotxeta i saps que ha convertit en el Museu del Palmito. Poble bressol del Palmito, que menys que tindre el museu dedicat al Palmito. Que rep moltíssimes visites, ara estem en el tema de la pandèmia i hem de espentar una miqueta més, és de veres que és important. Vosaltres també d'alguna manera esteu vinculats al turisme, llavors sí, tota aquesta espenta de la UNESCO. Què penses que pot suposar per a vosaltres, per al gremi, per a Aldaia, per a la comunitat valenciana? Realment és una cosa que no sabria explicar-ho, però jo m'imagino que un renom per al poble sempre influirà en visites al museu, se mourà l'economia, i m'imagino que el renom de reconeixement que Aldaia és la cuna del palmito en tota Europa... És que molta gent no sap si té un palmito a casa, que l'ha comprat a Sevilla o l'ha comprat a Betasaber... Són d'Aldaia. Hi ha gent en Aldaia que es pensa que els palmitos es fan a Sevilla, que això és molt fort. Per favor. Per favor. Bueno... En part, tenim alguna idea per a quan la UNESCO començarà a dir alguna cosa? Sé que està espentant-se el projecte. És un poc complicat parlar de dates, no? La data de finalització d'entrega de tota la documentació, que evidentment és online, és el 3 del 31 de maig. Nosaltres en juliol, que ara, per el tema de la pandèmia, l'any passat no ho feren, solen fer sempre la nit de l'artesania per a donar a conèixer Aldaia els palmiters, fent taller per a xiquets, perquè pinten palmitos i demés. Llavors, enguany farem, no sé de quina manera, perquè encara hem de programar-ho bé, ho farem a juliol, però la idea és que aquesta nit de l'artesania ja sabrem si hem passat el tall de Madrid. Aleshores, us demana força. Molt especial. Molt especial. Imagina que de veres per a tot el gremi, el reconeixement, l'espenta, la força, per descomptat. M'agradaria que en la vostra companyia, que sou experts, i Carlos, a més, com a artesà, pegarem una volteta en companyia dels espectadors per aquesta planta on hi ha palmitos d'Aldaia. Però, Carlos, a mi m'agradaria també que els espectadors vegin com se fan els palmitos, com se treballa en un taller. Això no hi ha cap problema, estem convidats. Tu i els espectadors a vindre a casa i veure un taller de tercera generació. Tres generacions, fantàstic. Serà un plaer. Sí que m'agradaria que es pegares una volteta. A Abanicos Guzmán anem en seguida. Pega'm la volteta. A veure, Carlos, però tu m'ho digues. Primer que tot, vaig a fer-te entrega també d'aquest llibre on estan reflexats els palmiters que han hagut en Aldaia,
Aquesta és la història, feines, de... la història de, del palmito en Aldaya. Del palmito en Aldaya. On apareixen cartells publicitaris... Quins cartells, que maravilla, que maravilla. Telaores, pintors, o sigui, tot el món que està relacionat al palmito. La història del palmito és el gran ambaixador d'Aldaya. I així a Aldaya ha de reconèixer-se en tot el món per part de la UNESCO. Anem a pegar això. Anem a pegar la volteta. Vinga, va, a veure què es mostra. Bueno, pues estem en una de les cases de referència del palmito en Aldaya, que és ciutat, que és bressol del palmito, conforme vos estem contant. Estem pràcticament en un museu, de veritat, perquè hi ha algunes peces que són extraordinàries. Estem parlant d'una casa que porta ja tres generacions, i així al front de la casa, la resta de la família, perquè és un negoci familiar, Carlos, que ens acompanya. Com estàs, Carlos? Bona tarda. Per rebre-nos. Va, vosaltres per vindre. Així en el taller on estem, bueno, anem a experimentar el treball artesà, un treball que se fa així en Aldaya des de més de 300 anys. La tradició que tenim així és increïble, eh? La tradició, vamos, pues això, increïble. Increïble pensar que un article que ara està donant-se tant de renom i està lluitant per ell, que duga 300 anys d'història a les nostres esquenes, o més de 300 anys. I és que era que, conforme estem parlant avui, UNESCO reconega, i jo diria més, ja era hora que ho fera. Ja era hora. En efecte, que el palmito, que el bressol del palmito és Aldaya, i això significa un ambaixador per tot el món. Però, Carlos, aprofitant que estem així, en ta casa, m'agradaria que els telespectadors conegueren els processos i aniríem mostrant-los també de fabricació del palmito. Què començaríem? Per la tria de la fusta, què seria el primer? Pues sí, el primer seria triar en quina fusta anem a treballar ixe palmito. Vale. Per a mi la millor fusta per a aventar-se és el peral. El peral, que, per que la seva... Sí. Que és el peral és la fusta de la pera. I és sí, de l'arbre que comença la pera, la limonera. La Entonces, és una fusta molt flexible. Però és que a poquet que tu aventes, a poquet que tu aventes, el que busquem ell, és això, no? Exactament. Després n'hi ha este moviment. Ixe moviment. Correcte. Després n'hi ha altres fustes. Jo coneixia més la de platanero, que és més... Ixe és per fer un palmito més habitual, no? Més habitual, més de batalla. I també tenim la qualitat màxima de lux, com per exemple, si em permets, mireu quina joia, quina meravella. Això és os, Carlos? Això és palmito d'os, sí. Fet en artesania, tot en serreta, molt de cuidado, veritat? En serreta de marqueteria i en una gubieta, en un tornet, per fer-li el que és el rebaix, que nosaltres diguem l'adorno. Que passada. Bueno, sin el flocallet i tal. Mira, a mi m'agradaria mostrar aquesta peça, que també és d'os, perquè és tan valenciana. És que m'encanta. Ara veureu. Mireu quina peça. Ara mos explicarà, Carlos, com està fet això. No sé si s'aprecia, però així tenim l'escut de València. Mireu que maravilla, mireu que maravilla. Així tenim el Micalet. L'escut de València. I una valenciana, una maravilla. El tabal, la dolçaina i la manta morellana. Una passada. Una valenciana. Una passada. Artesania tota al 100%. Bueno, així tenim la fusta també perquè, imagina, perquè el client o la clienta puga veure, mireu, això és la base i després traguem, no? Això és palo santo. Això és un tronquet de palo santo, sí. Passada, que autèntica passada. Bueno, estàvem en el procés. Teníem les varilles i després haurem de fer este procés, diguem, de fer-li el treball artesanal del calat, no? El calat i el gorilat o adorno que diguem en l'ofici. Bueno, això és una mostra, clar, estem parlant d'altíssima qualitat. De més qualitat. Encara que n'hi ha altres fustes també i altres qualitats. Seguim en el procés. Què farien després? Caldria posar-li la tela, no? O què se fa? Després, el procés seria... si són estos palmitos de més qualitat, el primer que se fa és pintar la tela. Vale. Se pinta la tela fora del palmito. Se pinta... Se pinta, una vegada pinta, ja la telaríem. Molt bé. I faríem els últims remats de decoració.
però no molt més ja. Perfecte. I ese palmito ja estaria acabat. Estaria acabat. En els palmitos... Després hi ha un lacat, no? Un acabat, diguem, final... Sí, el palmito que va, com els que podeu veure allà en front, que n'hi ha en natural, en blau marino, en groguet... Això és un lacat que se fa a pistola. Una laca, diguem, amb una fusta... Fustes més corrents. Més corrents, no? Perquè aquestes fustes les volem lluïdes, no? I aquestes fustes són el color natural de la fusta. Quina peça, quina meravella, el palo santo, i mireu el motiu. I després, quan treballeu, que li digueu orles, a sona. Això és un treball realment de molta monyica, de molta vista i d'art. I d'art, i anys, fent el mateix. Això que diuen, no?, de palmiter, artista... I faener, dos coses, perquè li dediqueu moltíssimes hores. Moltíssimes hores. L'artesania sense hores no ix. Bueno, doncs moltíssimes gràcies per obrir-nos casa, desitjant, en efecte, que el reconeixement de ciutat artística, patrimonial, al respecte del palmito, doncs escolta, si escolta la veu, i els palmiters i palmiteres valencians, que tingueu llarga vida. Ojalà. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Desitgem tota la força, el recolzament i ànim per a l'objectiu comú d'Aldaia, Ciutat de l'Artesania del Palmito de la UNESCO. Molta sort!